Hola, bon vespre. Benvinguts i benvingudes a l'acte que tindrem el debat, en veritat, sobre els dos llibres que són Fora Bengueran i No soc racista, però de l'autor Tomàs Victorí i també la presentació de Jaume Fang, que ja el coneixem, l'actual president de la CAL. Bé, només era avui s'ha de parlar amb Josep Maria Domingo, que ens ha deixat, i fer-li un record, perquè les dues amistats, tal com l'Assemblea com la CAL, han tingut els seus associacions Majuc en un moment o altre, les dues amistats en són sòcies, i ell com a president encara no fa un any que va deixar la presidència i només donar el condol a la família i als amics i un record per ell. Ara donem la paraula als propostes. Bé, bon vespre. Sentiu bé? Sí, ara sí, no? Bé, bon vespre a tothom, gràcies per ser aquí, gràcies per convidar-me a deixar-me estar aquí al costat del Matí, que feia anys que no veia, que per mi és un honor estar aquí, Matí. Gràcies. Fa 12 anys? 13 anys que no ens hem vist. Sí, si no ens hem trobat per algun altre lloc, també va ser una mena d'entrevista. Exacte. Bé, en Matthew, de totes maneres, en Matthew Tree segur que ho coneixeu, no sé si és un anglès català o un català anglès, però per aquí va cosa, és una persona que ha escrit articles i ha escrit molts llibres en català, potser més en català que en anglès, de llibres sí, que és més escriptor català, ja no tant anglès. Avui, de totes maneres, parlarem d'un llibre que en realitat el vas escriure primer en anglès, que és el The Four Exacte, i després li va traduir al català. Avui ens hem centrat en dos llibres. En Matthew ha estat sempre molt preocupat pel tema del racisme, i de fet ja en va publicar l'any 2011, crec, que es deia Negre de merda. Ja és un títol així provocatiu, Negre de merda, que ja parla sobre el tema del racisme. A més, després va publicar el 2013, escrit primer en anglès i després traduït al català per en Jordi Cussà, el que tu m'has dit abans, és segurament el millor traductor d'anglès que has conegut. I la novel·la aquesta que es deia Snook en anglès, doncs aquí la van traduir amb De Fora Vingueren. Aquesta és una novel·la, però és una novel·la en què es parla de moltes coses, però en què hi ha el rerefons aquest del racisme, després en parlem. I el 2021, o sigui el més recent, és quan publica aquest de No soc racista però, perquè aquesta frase, no soc racista però, jo l'he dita alguna vegada, no sé quan, però estic segur que ho he dit. Mira, jo no soc racista però, m'entens? I això ens passa de vegades. I per tant, parlarem amb ell, ell és el que ha d'explicar-nos coses, m'ha dit que també ens llegirà algun petit fragment del llibre. Sí, molt breu. Petits fragments perquè ens fem una idea de per on va la cosa. I en tot cas comencem per l'últim, que és el de No soc racista però, perquè dintre d'aquest llibre, més petitet, que és aquest més petitet que veieu, també ja introdueix, ja parla de l'altre llibre i per tant entrarem en els dos. Una cosa es lliga amb l'altra, això. No soc racista però, i aquí el divideixes en diferents parts. Comences parlant de la naturalesa de la bèstia i per tant comença el llibre parlant d'un cas. Hi ha d'un cas que passa amb qui? Doncs amb policies. Què passa aquí? Doncs llegiré el fragment perquè és molt breu. Abans de tot, m'agradaria donar les gràcies a l'Assemblea perquè són, tot i que tenim Sant Jordi a l'horitzó, són dos llibres que no són novetats, no estic presentant cap novetat en llengua catalana, si més no, i per tant, molt agraït als de l'Assemblea. Juny del 2020, a Sant Feliu Sasserra,
un poble del nord-est del Bages, o bé, si ho preferiu, al mig de la comarca encara no oficialment reconeguda del Lluçanès, s'està fent un desnonament en un bloc de pisos. En Wubi, un africà jove, surt de l'edifici i 6 homes l'insulten i li escupen. No són una colla de neonazis, que se sàpiga, sinó membres uniformats i assalariats del cos d'antiavalots dels Mossos d'Esquadra. En Wubi en fuig, però l'amenacen amb un ordre de cerca i captura, de manera que torna. Mala idea. Els Mossos l'agafen, el porten a l'aparcament de l'edifici, el llancen a terra i mentre li donen puntades de peu li diuen negre de merda, mico, fill de la gran puta, etc. Aleshores, un d'aquests agents de les forces d'ordre públic, al contrari que els seus companys, diu una cosa relativament original. Soc racista, i molt. De fet, ho diu en castellà, potser perquè, com molts catalans, una majoria dona per descomptat que els negres no entenen el català. No sé si el mosso en qüestió va fer el test psicotècnic rigorós que cal que tots els aspirants a ingressar al cos aprovin. En tot cas, però, aquest policia segurament no ho sabia que amb aquelles 4 paraules, soc racista i molt, estava dient que creia i que encara creu en un conjunt de teories anacròniques condemnades públicament per la comunitat internacional fa 70 anys i rebutjades categòricament pel món científic, amb una abundància cada vegada més gran de proves irrefutables a partir del principi de la dècada dels 70. Hi ha pocs llibres que parlen del racisme, tant en català com en castellà, i en anglès tampoc no n'hi ha gaires. I aquí la idea era explicar episodis del racisme específicament a Catalunya, però també donar una idea general de l'absoluta falta de qualsevol base científica pel racisme. És a dir, qualsevol persona que diu soc racista o no soc racista, però, de fet, està remetent-se als anys 70 i a l'època anterior als anys 70. El racisme és un invent relativament recent. No tenim ni la paraula racista fins al segle XIX. Es basa en una sèrie d'informacions incorrectes sobre la naturalesa dels éssers humans. Va ser a partir dels anys 70 que descobreixen que tots venim bàsicament de l'est del continent africà, amb una petita barreja dels neandertals, un 2 o 3%, potser 6% en el cas d'aquest policia racista, i això ha estat, és a dir, no hi ha, la paraula racisme, de fet, ja no té cap mena de sentit, però el racisme en si, tot i que molts de nosaltres estem segurs que ja va camí de la sortida, encara existeix, encara afloreix. Concretament a Catalunya hi ha diverses maneres en què s'expressa i un dels que molts estrangers nouvinguts, es diguin com es diguin, catalans adoptats, diuen té a veure amb la llengua, precisament. Molt sovint he sentit, moltes vegades, gent dient home, aquesta llau de llatinoamericans, el català s'està perdent, sense pensar que, pel que fa a la integració dels immigrants, sobretot els que regenten comerços a la ciutat de Barcelona, són xifres de l'Ajuntament, el 83% entenen el català, el 37% el saben parlar, el 45% el saben llegir i el 27,6% el saben escriure. Només estem parlant dels botiguers que venen dels continents africà, asiàtics, etc. A més,
tenim aquí com a xifra, les xifres de comprensió del català pugen a 93,7% en el cas dels llatinoamericans, precisament. 83% en els estrangers provinents del continent europeu i 72,6% en el cas dels africans. Però atenció, perquè quan dic immigrants estic parlant de gent que van néixer fora de Catalunya. Ara tenim una població molt important, amb fenotips molt diferents dels europeus, asiàtics, africans, etc., que són catalans nascuts. Són catalans amb tots els ets i uts. I on jo mig visc a Banyoles, per exemple, hi ha una comunitat afrodescendent que ja ha arribat a la tercera i ara amb els petits la quarta generació. Parlen perfectament el català del Pla de l'Estany. De fet, parlen el català com qualsevol altre català. De manera que ells, és una cosa que m'han explicat que els irrita molt quan els catalans blancs el diuen, el miren i diuen «Oh, que bé que parles el català», ells responen «Tu també». És l'única resposta, diguem, que té sentit. Això és el que dius tu, Mateo, que és una altra mena de discriminació, en certa manera una mena de racisme, també, quan nosaltres canviem automàticament de llengua o ens dirigim ja directament en una llengua que no és el català, ens dirigim en castellà amb aquesta gent. És exactament això. Encara que el catalanoparlant no sigui conscient de que és un fet racista, el que passa, el que importa amb el racisme és com ho interpreta la persona, diguem, que sent que és racista. Un dels capítols del llibre és el fruit d'una conversa molt llarga amb un cantautor i raper que es diu Daura Mangara, que és català de segona generació, que de fet fa poc tenia un programa a la televisió que van treure per una sèrie de raons. Digues? Sí, anava descalç. I sí, i sempre introduïa el programa amb 4 paraules en la llengua soninke i després passava directament al català i explicava coses sobre la poesia de la Rodoreda, del Josep Maria Espinàs, etc. I just abans que va poder parlar de la Clementina de Riu, van treure el programa, però en fi. Parlem dels tòpics. Tu parles aquí dels tòpics i dius les races existeixen, només cal mirar, no? Veus gent de diferents colors, per tant, hi ha races diferents. Sí, però no... O sigui, no hi ha res que s'assembla tant a un ésser humà com un altre ésser humà. I com que tots tenim el mateix origen, s'ha de pensar que si tenim canvis fenotípics, és a dir, d'aspecte físic, són per raons bàsicament geogràfiques que remeten de molts anys al passat. Homo sapiens sapiens va arribar a la península Ibèrica a través de Catalunya i la frontera basca aproximadament fa 36.000 anys. Tots eren negres, tots. És a dir, tots van començar i després per un tema que tinc explicat al llibre però que ara em costaria explicar en detall, per una qüestió de l'absorció de la vitamina E que no abunda als països del nord, la pell es va anar caminant amb el pas al llarg de milers d'anys. Però és l'única raó perquè nosaltres som blancs i els africans són negres. Vull dir, no té a veure amb qualsevol diferència de raça. Els nostres avantpassats eren negres. Sí, tots tenim el mateix origen. Després, per embolicar més la troca, hi ha els casos dels altres grups domínats, sobretot els neandertals, que ja he comentat. Hi ha un altre grup molt semblant als neandertals i no està molt segur fins a quin punt hi havia una mica de relació sexual entre els dos grups. Però bàsicament som, com a mínim, tots, 98% o 97% Homo sapiens sapiens. I la teoria dels aris? Bé, això no... No cal ni parlar-ne? No, en absolut. De fet, els
els pseudocientífics nazis tenien molts problemes amb els aris, perquè els aris venien originalment del nord d'Índia, perquè els gitanos de socarel, més purs, de fet són aris. Són aris de debò. I no sabien què fer. Himmler tenia un pla per deixar viure els Sinti, que deien que eren els aris purs, i físicament eliminar la resta, que al final van acabar eliminant, o van intentant eliminar la resta, i el mateix pel que fa als jueus, etc. Però la cosa interessant, que comento això del Daura Mangara, vam començar a parlar del racisme a Catalunya, i ell diu, mira, del tipus de racisme vete a tu casa negro, això existeix però és bastant minoritari. El que existeix és el que ell en diu el racisme invisible. Una de les coses és, per exemple, que vas a un lloc on normalment la gent negra no hi va. Pots anar amb un grup d'amics blancs i notes que a la taula del costat t'estan mirant. Gires i notes que a la taula de l'altre costat t'estan mirant. I en el moment que tu gires ja no t'estan mirant. O sigui, una mena de joc. I ell diu, jo entenc això. Vull dir, si jo soc una mica inusual, diguem-ne, en un restaurant o en un bar, puc entendre que la gent miri una mica, però si torno la segona, tercera, quarta i cinquena vegada, no espero sentir-me observat tota l'estona. I l'altre factor que és molt important i del qual molts catalans afrodescendents, llatinoamericano-descendents, asiàtico-descendents, tots es queixen d'aquest fet lingüístic. Ells han après el català o bé com a nens catalans, com qualsevol altre nen català, o bé l'han après com a estrangers, com a jo mateix, i troben vegada rere vegada que els mateixos catalanoparlants blancs no utilitzen el català amb ells, fins i tot quan són ells que comencen a parlar. Quan es va publicar aquest llibre, vaig fer una petita entrevista, no, una entrevista llarga, amb un periodista del 9-9 de Vic, i em va explicar un incident que ell va testimoniar al bar que està molt al costat de la redacció de la revista. Hi havia un barman asiàtic, o de faccions asiàtiques, darrere la barra. Va venir una parella catalana blanca i van dir «Dos cafès con leche, por favor». Es va servir tot això. Després entrava el netejador municipal, faccions africanes. Va cap a la barra i diu al català amb faccions asiàtics «Collons, quin temps més dolent hem tingut aquesta setmana». I la parella catalana blanca va quedar sincerament avergonyida per la seva falta de respecte, de fet, o fins i tot per no haver entrellocat la possibilitat de que dues persones amb dues faccions tan diferents de l'europeu, de fet, conversaven amb normalitat en llengua catalana. La novel·la, m'agradaria destacar la novel·la, que la versió catalana va sortir el 2016, per un parell de raons. La primera és que la traducció és de Jordi Cussà, que va morir a l'edat de 60 anys, fa 2 anys. Aquesta mateixa setmana passada vam fer un gran homenatge a Berga, a Jordi Cussà, que és una figura molt respectada, gran novel·lista, gran poeta, gran dramaturg, i és només des de la seva mort, desgraciadament, que la gent està descobrint la seva obra, incloent-hi la gent a Anglaterra. Una de les millors ressenyes que he llegit de cap novel·la, el Times Literary Supplement, va ser de la traducció anglesa de Cavalls salvatges, que va ser un dels seus llibres, la seva primera novel·la publicada. Doncs Aquesta novel·la, Matio, tu has dit alguna vegada que feia molt de temps que la volies escriure. Aquesta? Sí. Això és perquè en part soc anglès,
vaig néixer en una època en què hi havia una població afrocaribenya més aviat petita a Londres, que va anar creixent. Als anys 70 era adolescent a Londres, quan hi havia un auge de racisme de l'ultradreta, feien processons per les zones on vivien els sud-asiàtics, els indis i els pakistanesos, i també on hi havia molts afrocaribenys per provocar-los. Era una època molt forta en termes del racisme. I clar, tot ve, com soc anglès ho sé perfectament, en bona part tots això són rastres de l'imperi britànic, que hi ha molts anglesos que encara pensen que l'imperi britànic era una cosa bastant positiva, bastant suau, però ara estan sortint cada vegada més historiadors que diuen que no, que va ser un imperi tan racista i discriminatori com els altres. En algun lloc dius que t'avances una mica al Brexit, amb això. Sí. No parlem del Brexit, sisplau. No anem allà perquè... No, però sí que tu per escriure aquesta novel·la, a part de que crec que vas trigar força temps a escriure-la, però tu vas fer una cosa, que te'n vas anar a Tanzània, no? Sí, vaig anar a Tanzània, bàsicament Tanzània perquè tenia un amic català casada amb una tanzana. La tanzana tenia el seu germà i amics i amigues a Dar es Salaam, i em van ajudar moltíssim. Vaig passar una setmana llarga, no tenia diners per mes, però vaig visitar els llocs que tenien més problemes amb la sida, vaig mirar els llocs que tenien alguns dels millors grups de dansa tradicional, etc. I, o sigui, fins i tot vaig acabar parlant 4 paraules de Kiswahili, per descobrir què era tot això, per veure les coses des del seu punt de vista. Dius que ho recomanes per esvair qualsevol mica de racisme que puguis tenir, no? Sí. De fet, volia acabar la nostra part de l'acte, si hi ha alguna pregunta endavant, amb aquest fragment molt breu que explica una mica això. Però aquesta novel·la va ser 6 anys de redacció, però 6 anys, vull dir, no 6 anys fent altres coses, sinó treballant bàsicament amb això. No tota la novel·la, ni molt menys al final, però expliquem en síntesi què passa en aquesta novel·la. És una cosa força curiosa, un argument força curiós, no? Sí, va ser durant unes vacances que vaig fer amb la meva mare, quan els nens eren molt petits, a l'illa de Wight, al sud d'Anglaterra. A l'illa de Wight, que de fet s'escriu W-I-G-H-T, però també és l'illa de White en el sentit de blanc, perquè realment és un lloc que gairebé no veus una persona que no tingui un fenotip blanc, diguem-ne, molt poca gent. I jo vaig imaginar què passaria si un grup d'africans subsaharians envaïssin un poble només un poble aïllat de l'illa de Wight i el colonitzessin per donar als anglesos la sensació de com és ser colonitzat. I doncs dins aquesta novel·la, que està narrat per diverses persones, sobretot d'un nen que té 12-13 anys, els africans arriben, treuen les lliures esterlines, diguem, del mercat, posen petxines del tipus tradicionals africans, que és la nova moneda del poble, etc. O sigui, colonitzen tot el poble. I després passa el que passa, que no explicarem. Per donar una idea també de la qualitat de la traducció del Jordi, que és magnífic, només llegiré 2 paràgrafs molt breus, que tot això va passar a la dècada de 1970, quan encara no hi havia sistemes de comunicació global de cap mena, ni mòbils, ni navegació per satèl·lit, ni internet, ni aquestes remaleïdes i fàtues abreviacions de la xarxa, com ara LOL, ni tampoc aquests maleïts comiats d'e-mail comprimits, com ara SIAO. En aquell temps només teníem telèfons a dins de casa o a fora en unes cabines vermelles de vidre i acer que sovint feien pudor de pixum.
I acaba explicant aquest noi de 12 anys, perquè és just abans de l'arribada dels africans i tot el que va experimentar allà, perquè la cosa acaba malament i no passa a causa dels africans. Jo tenia 12 anys. Com ja he dit, em sentia feliç, engrescat i sòlid com una roca. El meu pensament en aquella època era net com un os pelat, com la brisa marina. El món es revela gradualment per si sol a la majoria de gent. Primer es fan patents les coses dolces i després es va manifestant el gust dels ingredients més amargants. Malauradament, a mi em van abocar tot el conjunt a la gola de cop. Tenia 12 anys. Doncs comença així i continua. Doncs dit això... És un llibre contra el racisme, o sigui, un llibre per despertar, diguem-ne, perquè la gent reflexioni sobre el racisme? O és també més coses? Sobre el racisme, l'imperialisme, hi ha una història d'amor entre una noia del poble i un jove africà, i aquesta noia més endavant dins el llibre canvia completament d'idees per influència de son pare, que sí que és racista. Sí, de fet hi ha escenes també bastant dures. Ho dic perquè em sembla que en alguna entrevista vas dir que Amazon estava classificat com a llibre d'acció i aventures. Sí, bueno, Amazon fa el que li dona la gana, vull dir que no... Però sí, hi ha acció, hi ha aventura... Però n'hi ha d'acció i aventura, n'hi ha. Sí, no, i tant, i tant. I tant que n'hi ha. Massa de vegades, pot ser. Però, o sigui, els dos llibres estan lligats, un és en versió de ficció, que de fet és el llibre de la qual estic especialment content, perquè la ficció sempre és més difícil que la no ficció en la majoria dels casos. Però també aquest petit llibre també m'ha agradat. M'ha agradat en part també per la recepció que va tenir entre els membres que conec de la comunitat afrodescendent catalana, que els va agradar molt el llibre. I penso, bueno, si als afrodescendents els agrada el llibre, alguna cosa he fet bé, diguem-ne. En el llibre, en aquest, no soc racista, però estableixes una mica també la diferència entre racisme i xenofòbia. Sí. Perquè no és el mateix. No I també és el dius que mateix. hi ha diferents tipus de racisme. Sí. També hi ha diferents tipus de racisme. Sí, exacte. La xenofòbia és, diguem, l'odi entre persones que tenen països diferents, però no neguen l'existència del país de l'altre. O sigui, si tu dius no suporto els negres, no suporto els asiàtics, bàsicament el que estàs fent és oblidant o obviant el fet que totes aquestes persones venen de països en concret. Hi ha 55 països en Àfrica i tots són tan diferents entre els uns i els altres que els països europeus. Per nosaltres són negres. Sí, per molta gent, tots els negres, tots iguals. O els moros. Sí, que també venen de països diversos. Però si tu dius, per exemple, mira, no suporto els de Ghana, però m'encanten els de Tanzània. Estàs entrant en xenofòbia envers la gent de Ghana, però no passa envers la gent de Tanzània, perquè estàs reconeixent, com a mínim, que venen de països concrets, amb llengües concretes, i això ja és una mostra, ni que sigui darrere una mena d'odi, que reconeixes el fet que tenen És com el racisme, per exemple, amb els jueus, amb el sionisme. També seria diferent, no?, del racisme dels negres, per entendre'ns. Sí, això és perquè l'antisemitisme normalment es classifica a part perquè pertany a una llarga tradició europea i nord-americana, perquè l'antisemitisme és una paraula que s'inventa al 1840, no recordo exactament quan, però és una paraula relativament nova. Però abans hi havia l'antijudaïsme,
que és una cosa que comença amb el cristianisme gairebé, el cristianisme organitzat, la religió cristiana organitzada, que va resultar en 2.000 anys d'odi i de tot això. Però no podem parlar, curiosament, de racisme, perquè la consigna encara era religiosa. És a dir, si més no en teoria, si eres jueu i et converties en protestant o en catòlic, o el que fos cristià, doncs ja no eres jueu. Amb l'antisemitisme això canvia perquè és un concepte racial. És a dir, tu pots ser protestant des de fa 3 generacions i aniràs al camp d'extermini, perquè racialment ets jueu. Els nazis i els seus col·laboradors, perquè no eren només els nazis alemanys, hi havia feixistes i racistes i antisemites de molts països europeus en aquella època, incloent-hi fins i tot Anglaterra. Saps? Els feixistes van enviar un petit grup de feixistes per lluitar al costat dels feixistes europeus. Però, en fi, o sigui, ja no importava la religió, importava la raça, que ja hem demostrat és un concepte completament fals. Però Hitler i la gent com Hitler veia tota la història de la humanitat com una lluita entre races diferents. És una cosa que avui en dia sona, és com si parléssim del terraplanisme, és una cosa tan absolutament falsa, però aleshores hi havia molta gent que s'ho creia. L'antisemitisme era el pa de cada dia a molts països europeus, per no dir tots. En el llibre aquest, en el de No soc racista, però també parles de... Si jo li dic negre a un negre, estic sent racista? Depèn de com ho dius. És així de senzill. Vull dir, els amics negres que tinc aquí, quan parlen d'ells mateixos, diuen els negres. Però, clar, estan parlant d'una cosa amb amabilitat, perquè són ells mateixos. I doncs, si jo dic, sí, tinc un amic negre, no és racista. Però si dic, hòstia, aquests negres estan fent malbé tot el país, posem per cas, evidentment és una declaració racista. No és tant la paraula, sinó el to, diguem-ne, amb què ho dius. Exacte. Fins i tot en anglès, la paraula que sí que és derogatori, nigger, els mateixos afroamericans l'han recuperat per utilitzar-ho entre ells escrit d'una altra manera, N-I-G-G-A, en comptes de N-I-G-G-E-R, que és la paraula que feien servir els racistes als Estats Units per insultar, bàsicament, una persona de pell negra. És molt complicat, tot això. El primer llibre que vas fer, Negre de merda, i aquest de No soc racista, però, són complementaris, són similars, són... No, el negre de merda, que per cert el subtítol és El racisme explicat als blancs, perquè si no queda fatal. Bueno, i aquest, el subtítol és per a persones de pell pàl·lida o de cara pàl·lida? Un manual per a les persones de pell pàl·lida, sí, perquè són els meus, com si diguéssim. Sí, nosaltres més que blancs som de pell pàl·lida, potser. Sí, exacte. I la diferència és que, tot i que repeteixo d'una manera molt més concisa la informació científica i històrica darrere el desenvolupament del racisme al llarg dels anys, aquí només en faig un resum, em concentro sobretot en la situació a Catalunya. És molt més orientat cap a la situació d'aquí, mentre que l'altre era més llarg i diguem, mirava la situació des d'un punt de vista global, amb alguna referència a situacions catalanes concretes. Un dels tòpics que cites aquí és els immigrants tenen tots els privilegis. Sí. Això ho sentim en cada moment, també. Sí, és que els immigrats els hi donen de tot i nosaltres, els d'aquí, no tenim accés.
Sí, no paguen llicències per les seves botigues, accedeixen abans que la gent del país als pisos de protecció social, es tanquen dins els seus segles socials propis, etc. Sembla que els hi regalin tot, com aquell que diu, no? Sí, però justament un altre cop l'Ajuntament de Barcelona, ja fa anys d'això, el 2010 va fer una investigació realment a fons i van trobar que tot això eren mentides que la gent creia perquè anaven de boca en boca. I a més, les mateixes... La llegenda urbana, que diuen, la llegenda urbana aquesta. Exacte. I exactament les mateixes coses es diuen a França, es diuen a Anglaterra, es diuen arreu d'Europa. O sigui, sempre és la mateixa història. Són uns privilegiats, mentre que només has de veure la situació real per saber que això no és així. Dins d'aquest llibre també parles del racisme policial, que segurament, si més no, és el que més es nota, no? Una quantitat de casos, 571 casos de racisme policial el 2020. Sí. I després allò clàssic, no? Allò clàssic de que a tu o a mi difícilment ens pararan per demanar-nos que ens identifiquem, però en canvi les persones de pell negra o de pell asiàtics, és més fàcil que els aturin sense cap motiu, que els aturin i els hi demanin la identificació, no? Això és més corrent. És una cosa que també passa a tots els països. Últimament ha estat la Policia Metropolitana de Londres, per exemple, que estan sent investigats perquè han descobert que el racisme és el pa de cada dia amb aquesta gent. És el pa de cada dia, perquè és el problema dels grups uniformats, que psicològicament això pot afectar molt la gent, de manera que si hi ha una creença dins un grup de gent que porten el mateix uniforme, pertanyen al mateix cos, això s'accepta i molt poca gent tenen prou coratge per dir no, jo no crec això. Saps? O sigui, pot ser un problema. I això que amb els Mossos fan unes proves psicotècniques bastant rigoroses i encara amb els Mossos hi ha problemes en aquest sentit. Però als anys 50, per exemple, i això surt en un llibre de Paul Bowles, novel·la, però està basat en fets reals, els guàrdies civils anaven als trens, agafaven els marroquins que havien vingut per treballar a la terra i tot això, els llançaven per la finestra. Vull dir, és una cosa, diguem-ne, això del racisme policial no és una cosa recent, tampoc. De fet, cites un experiment també d'una universitat que agafen 24 persones, 24 joves iguals, diguem-ne, tots iguals, i els divideixen, 12 fan de guàrdies i 12 fan de reclusos, no? I això acaba malament, diguem-ne. L'experiment Zimbardo a l'Universitat de Stanford a principis dels 70 a Califòrnia i van haver d'aturar l'experiment. Perquè se n'anava de les mans. Els uniformats estaven tractant els no uniformats d'una manera absolutament sàdica, gairebé pornogràfica, i van haver d'aturar tot l'experiment per això. Sí, perquè se'ls escapava, vull dir, se'ls anava de les mans. I és curiós perquè partien de 24 persones, anem a dir, amb perfils similars i amb educació similar, etc. i així. Però el simple fet d'estar uns col·locats uniformats, això que dèiem, amb una porra a la mà i amb una situació d'autoritat, doncs feia canviar tot. Sí, i eren estudiants absolutament normals. Vull dir que no tenien cap mena d'historial psiquiàtric ni antecedents racistes, absolutament res. El llibre de Fora vingueren a Anglaterra va tenir ressò? Va tenir ressò en el sentit que va rebre... Les vendes sempre han estat baixes perquè després de 40 anys aquí no em coneix gairebé ningú allà que no sigui amic ni cosí. Aquí sí que coneixem, com a mínim. Però sí que va rebre unes ressenyes excel·lents en unes revistes diguem, bastant prestigioses, el Times Literary Supplement, etc. També segons quines revistes nord-americanes, com el Kirkus Reviews, Publishers Weekly, que són revistes que llegeix molta gent. I va tenir ressenyes molt bones, de gent que no em coneix absolutament res. O sigui, només coneixien el llibre i punt. I això per mi era motiu una mica d'orgull, perquè no hi havia aquí cap
cap història, no estava endollat enlloc, ni molt menys. Eren crítics literaris que es van basar en el llibre i prou. Encara es ven per això, amb comptagotes, però encara s'està venent. No sé si ens vols llegir algun altre passatge. Al final, vaig al final. Al final vas? Sí, allò que has comentat. Sí, que és el... Ai no, això és el final. No sé si és una bona idea això de llegir al final d'un llibre, perquè llavors no el comprareu pas, però bueno. Aquest final el llegirà. Al final de la novel·la no el llegirà, oi que no? No. Al final de la novel·la no el llegirà. Això vol dir que l'heu de comprar, allà teniu una paradeta, Doncs explica molt breument una mena de epifania que vaig tenir finalment, perquè sempre m'havia considerat, sense voler, ser sempre una mica racista. Els pares no ho eren, els meus amics no ho eren, però sempre hi havia alguna cosa, per falta de costum, per no conèixer la gent i tal. I va ser, aleshores, caminant pels carrers i mercats de Tanzània, que la sensació negativa sorgida de vés a saber quin racó de la meva vida europea, una sensació que m'avergonyia i alhora semblava formar una part inseparable de mi, talment una cama, un braç, una parpella, la que m'impedia de reconèixer persones negres com a absolutament iguals a la gent blanca i a tractar-les amb la mateixa naturalitat com si fossin els meus cosins i oncles i ties i amics. Aquesta sensació, dic, va desaparèixer a l'acte, com el rosari proverbial de l'aurora. Ja nedava en un mar d'humanitat africana i per tant negra, fins al punt que em vaig oblidar de la pal·lidesa de la meva pell, fins al punt que, caminant un dia per Dar es Salaam, vaig quedar glaçat en veure, entre els vianants que passejaven en direcció contrària, un parell de blancs, dos homes joves que portaven pantalons curts blancs i camises blanques i unes gores blanques amb unes viseres descomunalment grosses. Si haguessin estat unicons sobrealimentats, o fades envellides, o follets vestits d'arlequins, no m'haurien pogut sorprendre més. I un cop passada la sorpresa, em va envair una sensació de rebuig i de fàstic. Em van semblar, a causa del color de la seva pell, del seu fenotip, ben repel·lents. I va ser en aquell moment que vaig saber que estava curat. Perquè va ser aleshores, veient dues persones que s'assemblaven més a mi que a la resta de la concurrència del carrer, que em vaig adonar de la fragilitat del racisme, que el racisme no era més que una bombolla fantasmagòrica inflada pel costum i les paraules musitades per la gent de l'entorn i alguna noció imprecisa d'alguna teoria pretesament científica que havia sortit de les escletxes de vés a saber quin llibre, de vés a saber quina lliçó escolar, de vés a saber quin comentari sentit per casualitat o de cara. Que el racisme ja no era per a mi res més que un déu tan mort com els déus grecs i babilonis i etruscos, mort per sempre més, esfumat, perdut, emperador desconegut. I és per això que dic al mosso antiavalots racista i a tots els altres racistes empedreïts que porten el seu odi ridícul a la màniga, i els pares de família que diuen que no volen que cap negre o sudaca o moro entri a casa seva, i totes aquelles persones que diuen cada 2 per 3 que no són racistes però que en el fons ho són i ho saben perfectament, els dic,
Aneu a l'Àfrica, aneu a Llatinoamèrica, aneu al Magreb, banyeu-vos en un mar de cossos diferents. Apreneu què és ser minoritari al carrer o a qualsevol altre lloc, vagis on vagis, i ja veureu com els vostres cervells acabaran sent pulcres, desinfectats, nets com una patena. Aneu-hi, i aquí acabo, ara que sabem que no ens podem permetre el luxe del nativisme, de l'exclusió, ara que sabem que d'aquí a 3 o 5 dècades un munt de ciutats, Barcelona inclosa, estaran sota l'aigua i que farà tanta calor a Nova York com ara en fa a Bahrein, i que el món sencer es veurà agredit per incendis innombrables, huracans imparables i pandèmies habituals, amb la conseqüència que centenars de milions de persones hauran de traslladar-se a altres territoris. Tant de bo que els habitants de tota la vida d'aquests territoris els acullin amb els braços oberts i els ulls daltònics. Molt bé. Ja està. Si et sembla, passem al públic, Sí. si volen dir alguna cosa, volen fer alguna pregunta, voleu comentar-li alguna cosa al Màtiu. Vinga, animeu-vos per allà. Hola, bona tarda. Bona Gràcies, m'ha encantat la teva xerrada. Jo sóc activista d'un grup que es diu Stop Mare Mortum i, curiosament, hem fet molts actes al carrer en contra del racisme. I, curiosament, també fa uns quants anys en vam fer un que deia aquest títol, no sóc racista, però... I vam fer un cartell que representava Tintín portat per negres amb un pàl·lid. No sé si recordeu aquesta vinyeta de Tintín, no? Bé, doncs afegiria i crec que és important dir que el racisme, sobretot, també és institucional, a part de policial, això està claríssim, però institucional i criminal. El fet de les morts a Melilla, de tantíssima gent que volia travessar la frontera, em sembla un exemple nefast i a favor del racisme. Res més. No sé si vols comentar alguna cosa, Màtiu. Totalment d'acord. Hi ha molts aspectes, de fet, de què no hem parlat, i aquest n'és un. Més coses. Hola, bona tarda. No, una cosa que fa molt temps que em volta pel cap, i no sé si jo soc rarot, però cada vegada que sento que algú parla de persones racialitzades, em sembla una cosa profundament supremacista i racista. Perquè, clar, nosaltres no tenim raça, els blancs de pell, els pàl·lids, no tenim raça, només tenen raça els altres. Sí, és Què opines d'això? la percepció. A vegades penso que ets una mica rarot, però... Sí, de fet hi ha petits problemes aquí lingüístics, perquè es fa servir molt la frase gent de color, perquè gent de color, de fet, es fa servir fins i tot d'una manera políticament correcta, perquè inclou gent sud-asiàtica, gent africana, gent antillana, etc. Però, clar, estàs dient bàsicament que nosaltres no tenim color, i tenim un color. De fet, diversos colors, perquè només has de mirar, vull dir que els blancs com els negres, com els asiàtics, tots tenen, diguem, matisos diferents de pell. A mi em ve al cap, ara que dius això, els negres també es posen morenos. Sí. Sí, perquè nosaltres tenim una amiga que és negra
I quan va a la platja es nota la marca del banyador, es nota. També es posen morenos. Vull dir, a vegades sembla una cosa que dius, bueno, els negres no. Però els negres són negres, no som nosaltres els que ens posem morenos. Sí, sí, es posen vermelles, també. Sí. Més coses. No? Bueno, jo no em puc estar a preguntar perquè al ser de la Cal doncs haig de preguntar com veus la llengua, tu, la situació del català? Oh, jo sóc optimista. Tu ets optimista, això ja ho sé, per això va bé que parlis tu. Sí, parlant molt breument sobre aquest tema és que... Ets positiu, més que optimista, positiu. Positiu, totalment, sí, perquè he vist que quan soc a Barcelona visc en els barris, que és potser el districte on es parla més el castellà de tot Barcelona. Jo no he sentit mai la necessitat de canviar d'idioma. Faig servir el català per tot arreu. L'excepció seria alguna botiga xinesa, amb els fills no, amb els pares, perquè m'ho va explicar una persona xinesa. És tan difícil per ells aprendre idiomes europeus com per nosaltres aprendre el xinès. Per tant, haver d'aprendre dos, diguem-ne, és com... Però, en general, parlo en català amb tothom i no hi ha cap mena de problema. Fins i tot, el sents el català al carrer bastant més que suposava que el sentiria en els barris. Entre la gent jove, els meus fills tenen 20 anys, tenen una barreja d'amistats, de gent els pares dels quals són de llocs diferents, i és interessant, vull dir, parlen una barreja de castellà i el català, però parlen el català habitualment amb, jo diria, com a mínim 50% dels seus amics. I són noi i noia que han anat a una escola pública normal, una ha fet FP, l'altra està a la Universitat de Barcelona, fan servir el català amb naturalitat. De vegades, jo recordo la Barcelona dels anys 70, finals dels anys 70, quan anar en una botiga, un bar i utilitzar el català era un esport d'alt risc, que igualment no et servien, no t'atenien, deien que no comprenien el que deies. Hi havia molta tensió en aquella època. Jo vaig veure fins i tot, estava dins el taxi a la vegada, i em fa fer una mica de vergonya, perquè estava amb uns pastissers catalans i van donar l'adreça al conductor. I no era tan difícil, van dir carrer d'Urgell, en comptes de calle Ugell. Tampoc has de ser Einstein per veure que es tracta del mateix carrer, però ell insistia que no entenia. I llavors ells van començar a agafar-me com a exemple. Aquest anglès ha estat aquí 6 mesos i ja parla català, que no deixem fora d'això. Gairebé van arribar a les mans. Doncs això era una cosa que passava cada dia a Barcelona. I que jo sàpiga, això ha desaparegut gairebé per complet, a menys que vagis a un míting de Vox, jo què sé, una cosa d'aquestes. Per tant, visió positiva. Sí. Ara em poso el barret de l'Assemblea. Ets tan positiu amb la independència o no? La independència és interessant perquè jo crec que hi ha una tendència aquí de dir soc independentista o no soc independentista. Blanc o negre. I jo crec que s'haurien de fer 3 preguntes. Preferies que Catalunya fos independent? Sí. Creus que els catalans viurien millor si fos independent? I jo contestaria, això és entre probable i possible. Saps? Pot ser. La tercera pregunta seria, des de la resta de l'Estat, l'actitud bàsicament negativa envers l'existència de cultures i llengües no castellanes canviarà al cap d'uns quants anys i la resposta és no. I això potser és la raó més important. O sigui, si no et volen, que bàsicament és l'actitud que he vist al llarg dels últims 4 dècades, doncs si no et volen, te'n vas. Molt bé. Alguna cosa més? Si no, ho deixarem aquí. Sí, per aquí, em sembla. Recordeu que allà tenim la paradeta amb llibres, I ja que tenim el Mateu aquí, que els assignarà, els llibres signats es valoren més,
Sobretot després de la meva mort. I gràcies per dir-ho, perquè si ho dic jo queda molt lleig. Queda malament. Sí. Bona tarda. Bona tarda. Tu com a anglès, alguna vegada també parlant, se t'han dirigit a tu en castellà? Sí. Tot i parlar en català? Sí. Un cas claríssim, per exemple, que recordo molt bé, estava a Sant Cugat i estava buscant una farmàcia urgentment perquè prenc una dosi molt petita de psicofàrmacs, perquè estic una miqueta. I finalment vaig trobar una farmàcia als afores de Sant Cugat, l'única que estava de guàrdia. Entro, parlo en català, parlem en català, jo i la farmacèutica, situació normal, li dic el nom del medicament que necessito i diu, per aquest medicament necessito identitat, cap problema, trec el carnet d'identitat que posa extranjero en lletres ben grans i vermelles i posa el medicament al taulell i diu 2,10. Ai, quiero decir 2,10. I és farmacèutica, té estudis, vull dir que no sé si això serveix d'alguna cosa, però vull dir, va ser una mostra d'aquest clic, no? Que ets estranger, canviem d'idioma. I doncs imagina't, si hagués tingut un fenotip africà, igualment no hauria marxat amb el psicofàrmac, saps? Molt bé. Una pregunta que tinc jo. De fet, moltes vegades el racisme, potser una de les raons és la delinqüència, no? Està relacionada amb la delinqüència o la creació dels guetos, no? Diguem així. Tu creus, en aquest sentit, què és el que s'ha de fer per part de l'Estat al respecte? Perquè al final sempre es pot utilitzar com a excusa perquè ets racista, perquè són aquesta gent, aquest grup de gent que fan aquest tipus de delictes. Amb la policia, jo recordo una època quan feia classes a l'Hospitalet de Llobregat i estàvem parlant d'aquest tema amb els estudiants joves, vull dir, entre 18 i 25 anys, més o menys, d'allà. I un d'ells va dir, però és que no hi ha cap problema amb els immigrants, tots els manguis són d'aquí. I era cert, en aquella època, ara ha canviat una mica la cosa, però en aquella època era cert. També és cert una cosa que de fet, m'ho va explicar l'altre dia, un català que ha viscut gairebé tota la vida a Califòrnia. La seva dona és californiana, etc. Independentista, l'home, que ara té els seus 70 i pocs anys. I va dir que també un problema bàsic, que és el tema dels permisos de treball i els permisos de residència. Si tu has d'esperar 5 anys per aconseguir el permís de treball, de què vius durant aquells 5 anys? I això va ser arran d'un fet que un grup de dones gitanes li havien robat la cartera, però ho havien fet tan bé que gairebé els admirava, perquè ell tenia la cartera en la butxaca amb cremallera, estava llegint el diari fent el cafè i li havien sostret la cartera sense que se n'adonés i va dir, realment són uns artistes, però vull dir, el problema és això. Què fas durant 5 anys si no pots aconseguir un permís de treball? I amb els africans 3/4 del mateix. O bé estan allà al carrer demanant diners, o bé estan fent tot manta, o bé intenten muntar petits negocis, però sempre tenen totes les institucions, com heu dit, en contra. I això ho podríem fer extensiu al tema de la llengua, és a dir, tota aquesta gent, la seva prioritat, en principi, no és aprendre el català. La seva prioritat són altres, és viure, és subsistir, és trobar un lloc on dormir, un treball. Depèn de la gent. És que conec gent nascuda a fora que expressament han après el català perquè creuen que els donarà més possibilitats. Creus que això és general o no? General no, però és una minoria prou important, diguem-ne, no? Tenim... És que voldria contestar perquè
Jo soc professora de català, o he estat professora de català, precisament d'estrangers, i també de llengua castellana. Aleshores, l'interès és total. I no en els últims anys, que sí que necessitaven un certificat per l'arrelament, sinó molt abans d'això. L'interès és total. I volia dir una cosa que has dit, molt important, que és conèixer. Conèixer i viatjar. Jo he estat molts anys donant classe i quan coneixes a fons els alumnes i les alumnes estrangers de tots els països, creieu-me que se't cauen tots els prejudicis, tots, absolutament. I aprens moltíssim, i viatjant et sents realment blanca, com deies, i et sents en minoria total. I és una sensació, a vegades, que és posar-te a la pell dels que estan aquí. O sigui, això m'ha encantat, això que has dit. Gràcies. Merci. A tu. Sí. Hola, només volia dir que el problema és que no podem legislar, perquè si la legislació catalana digués que és necessari el català per fer determinades feines, no hi hauria cap problema amb els catalans de segona o tercera generació o els acabats d'arribar. L'aprendrien immediatament com aprenen italià a Itàlia o japonès al Japó. No hi hauria cap problema. El problema és que ens queixem de que no parlen el català però no tenim la manera de fer que sigui necessari. Llavors, l'únic que no podem legislar-ho, l'únic que podem fer és parlar-los en català. Però no podem queixar-nos de que no parlin català si nosaltres no els parlem en català. És clar. Per tant, una mica la feina és nostra. Ells aprendran català. Si el necessiten, l'aprendran. Sí, hi ha un factor que de fet és una mica el que has dit abans. Pertanyo a un petit grup sense ànim de lucre que es diu que qui la porta és una peruana que es diu Rosario Palomino i va organitzar això bàsicament perquè estava tan frustrada, ella que té faccions ameríndies, de fet, en el fet que ella havia passat anys aprenent el català i constantment trobava gent que no volia parlar o no podia, o se'ls bloquejava la ment a l'hora de parlar-li en català. I doncs anem a llocs diferents, normalment llocs com Sal, per exemple, i la sensació sempre ha estat el mateix, o sigui, parlem amb gent de Romania, de Nigèria, de diversos països, tots de vegades parlen poc català, tots just han començat, però tots molt contents d'haver-ho fet, molt contents, com els dona la sensació de ser menys estrangers, que és la sensació que vaig tenir jo en aprendre el català. O sigui, ja deixava de ser tan guiri, per exemple. Alguna cosa més? No? No? Ho deixem aquí? Ho deixem aquí, Màtiu? Per mi, perfecte. Jaume, moltes gràcies. Ha estat un plaer estar aquí amb el Màtiu. Jo crec que s'ho heu passat tan bé com jo aquí sentint-lo i escoltant-lo. Moltes gràcies i gràcies a ell. Merci a tu, Jaume. Perfecte. Allà teniu llibres, Llibres. Ara tanquem les portes i només es podrà sortir si portes un llibre a la mà. I també per la campanya Nosaltres acusem, també podem mirar per les taules per firmar. I cantem els segadors, potser.